Molt bé, comencem? Donc, bon dia, bon dia a tothom. Eh, bueno, avui estem aquí específicament per presentar l'enquesta postelectoral de, de Barcelona. És un treball eh, que es va realitzar entre els dies 26 de maig i 8 de juny a partir de 800 entrevistes és un treball també que forma part del pla d'estudis sociològics acordat al darrer mandat i que té una, una força, té un format que és força similar al del baròmetre, en realitat. Eh? M'acompanya també el senyor Marius Boada, que és director d'Estadística i Estudis d'Opinió, que com sempre no, farà una explicació més detallada del que, del que és l'enquesta. Com a portaveu del govern em m'agradaria fer eh, tres valoracions fonamentals sobre, sobre aquesta enquesta postelectoral. Eh, la primera valoració és una valoració que per nosaltres com a govern és preocupant, Uh, ja que l'atur i les condicions de treball segueixen no, despuntant com el primer problema per la, per la ciutadania, molt per sobre d'altres qüestions. Segons el que en diu l'enquesta, pel 31,9% de la població l'atur continua sent el principal problema de Barcelona. El 33% manifesten que és el problema personal més greu que pateixen. I llavors, com a governants, eh, hem de prendre bona nota d'això. No? Durant tota la campanya electoral havíem dit que estàvem molt preocupats perquè Barcelona és una ciutat amb molts recursos, és una ciutat amb molts recursos, que genera molts recursos, però que malgrat això les desigualtats estaven creixent, la precarització estava creixent i així ho confirma la, la, percepció, la percepció ciutadana. No? Per tant, creiem que el principal eh, compromís de l'actual govern ha de ser eh, bueno, contribuir tant com es pugui a redreçar aquesta situació. Posar el màxim de recursos i fer el màxim d'esforços per redreçar aquesta, aquesta situació que és preocupant per la majoria de la població. Barcelona, com dèiem abans, és una ciutat que té molts recursos, però aquests recursos han de ser distribuïts d'una manera molt més, molt més equitativa. En segon lloc, hi ha un aspecte que és positiu, és a dir, malgrat que hi ha una percepció eh, no, d'una situació, d'una certa emergència social, diríem, per una part important de la població, que té a veure amb l'índex d'atur, etcètera, etc també és cert que eh, la gent confia en l'Ajuntament i confia en el futur de la ciutat. És a dir, l'expectativa de millora de la ciutat també ha crescut notablement en relació amb l'enquesta del mes de desembre de l'any passat. No? Ha crescut notablement. Més de la meitat dels barcelonins i barcelonines, un 54,9%, pensen que la ciutat anirà millor de cara al futur. És a dir, tenen aquesta expectativa de millora, aquesta expectativa de canvi. El 52% dels ciutadans i ciutadanes valoren positivament la gestió municipal i, per tant, nosaltres creiem que aquests indicadors són una, una, bona, una bona palanca que ens en esprona a, a fer bé la nostra, la nostra feina. No? És a dir, hi ha una, la descripció d'una situació socialment dura, socialment difícil, però també ha crescut notablement l'expectativa de canvi i la confiança en què la ciutat millorarà en el futur. I això té a veure amb un tercer element que també ens en agrada poder comunicar amb una certa satisfacció. No? Eh, això té a veure, d'una banda, en què el 56% de la població valora positivament els resultats de les darreres eleccions. És a dir, hi ha una expectativa de canvi i aquesta expectativa de canvi, en part, en bona mesura, està vinculada a, a la percepció, com deia abans, de que els resultats de les eleccions són ben, ben valorats per el 55% de la població. I dins d'aquesta percepció positiva global també s'ha d'afegir una altra dada que per nosaltres és central i és que l'alcaldessa Ada Colau és la política més valorada més valorada de la ciutat amb un 6 com, amb un 5, perdó, com, a, com a 8 de valoració positiva i la mateixa campanya de Barcelona en Comú durant les eleccions també rep la millor valoració per part de la ciutadania. No? És a dir, expectativa de canvi, valoració positiva dels resultats de les eleccions i l'alcaldessa Ada Colau com, la, com el polític més ben valorat del conjunt de la ciutat. Això vol dir que, malgrat que hi ha una situació dura, hi ha molta gent que té unes expectatives de canvi i que considera que ha de ser l'alcaldessa de Colau i aquest nou govern qui ha de liderar aquest canvi. Evidentment, també s'ha de dir que eh, els líders polítics de Convergència i Unió i d'Esquerra Republicana, el senyor Xavier Trias i el senyor Alfred Bosch, també reben un eh, aprovat per part de la ciutadania. No? És a dir, que hi ha un mandat clar de la ciutadania perquè aquest nou govern eh, encapçali el projecte de canvi que té un suport creixent entre els barcelonins i les barcelonines, però també l'oposició rep un mandat de responsabilitat per fer de manera correcta la seva feina en aquest nou cicle polític que s'està obrint a la ciutat. Com a govern, simplement el que, el que volem transmetre amb tot això és que prenem nota d'aquesta situació, prenem nota eh, de la situació de dificultat, d'enorme dificultat social que tenim a la ciutat, que ja vam denunciar durant la campanya electoral. Eh, volem reafirmar que aquest govern farà tot el que estigui al seu abast per redreçar aquesta situació, que som conscients que els temps de les institucions no sempre són els temps de les necessitats socials, les necessitats socials de la gent requereixen de temps urgents, des de les institucions no podem canviar les coses de la nit al dia, però sí que farem tots els nostres esforços i fins als màxims de recursos municipals per adreçar aquesta, aquesta situació. Per tant, assumim aquest compromís amb tota la responsabilitat i cridem també a l'oposició que faci la seva tasca amb responsabilitat. La gent vol que governem Barcelona, que la governem bé i que, sobretot, la governem per redreçar aquesta situació de precarització i de desigualtat que és percebuda com el principal problema per part de la, de la població. La ciutadania ens ha fet confiança, i treballarem per no, per no defraudar la bueno, Ara li passo la paraula al, al Màrius Boada, que us explicarà en més detall el, el contingut d'aquesta enquesta postelectoral. Moltes gràcies, bon dia. Uh, primer, uh, parlar des d'un punt de vista més tècnic, aquesta enquesta és similar als baròmetres que ja coneixeu que es fan cada sis mesos. En el de pla de sociològics, que ha dit el tinent d'alcalde, es va decidir fer aquesta enquesta que és just després de les eleccions i per tant el format de les preguntes que hi ha és molt similar al del baròmetre excepte que no hi ha intenció de vot perquè una setmana després de les eleccions no tenia gaire sentit fer aquesta pregunta però sí que hi ha un bloc de preguntes relacionades amb quina és la valoració que fan els ciutadans del, dels resultats electorals. Això és un tipus d'enquesta que també doncs, fa els centres sociològics el, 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 el FIS o el FEM és un, un estudi postelectoral hi ha també una petita variació en relació als baròmetres, que és que el, la població objectiu, és dir la gent que dir, els ciutadans que hem entrevistat són ciutadans amb nacionalitat espanyola o altres nacionalitats que tinguessin efectivament dret a votar les eleccions municipals per convenis amb els països eh, que, que, que correspongui. Uh, tret d'això, la resta de l'enquesta és molt similar als baròmetres, per tant, com ja, ja s'ha dit, 800 entrevistes fetes per telèfon i uh, just la setmana després de les eleccions municipals. Uh, la, primera, la primera dada és la percepció de l'evolució de la ciutat en el darrer any. Uh, un 42% opina que la ciutat ha millorat, que són 12 punts més que la situació que es donava el desembre de l'any passat i un 30,9% creu que ha empitjorat. Aquesta, aquesta millora en la percepció del darrer any es fa també extensible en l'evolució a Catalunya i a Espanya, tot i que la gent que creu que ha millorat és clarament menor que en el cas de Barcelona. Pel que fa a les perspectives de futur, eh, sempre s'han mantingut com molt altes, un 54,9% de la gent opina que Barcelona millorarà en el futur, però sobretot el que disminueix és la gent que creu que empitjorarà que perd 4 punts i es redueix un 16,4% de percentatge de gent que creu que Barcelona empitjorarà en un futur que és un, el número més alt de la sèrie que teniu en l'evolució. Aquests indicadors també són en força, força parts similars també en els àmbits de Catalunya i Espanya. Aquesta tendència positiva en quant a les expectatives dels ciutadans en els diversos àmbits. Pel que fa... El problema més greu a Barcelona, Catalunya i Espanya, com ja s'ha mencionat, hi ha un tema i probablement és de les enquestes on, on això està més polaritzat, que és clarament l'atur i les condicions de treball, un que considera un 31,9% dels ciutadans consideren que aquest és el problema més important de la ciutat. Uh, el següent baixa fins a un 5,5%. Per tant, hi ha un salt brutal i per tant, està molt polaritzat en relació a aquest, a aquest tema i el segon és la circulació i el trànsit. A destacar, per no entrar en molt detall, el turisme que puja al quart lloc que és amb un augment en relació al desembre de 0,8 punts, passa al 5,3%, però després temes que són clarament més de ciutat, com és la inseguretat, que històricament havia sigut molt alta, està en un 3,4% de les mencions, o la neteja, està amb un 1,6% de les mencions. Aquests dos temes, fa un temps, eren molt mencionats per la ciutadania. Pel que fa als àmbits de Catalunya i Espanya, una vegada més, es refirma el tema de l'atur com un tema que és molt important en aquests dos àmbits i que és mencionat per una àmplia majoria dels, dels ciutadans, tot i que a Espanya, sí que amb un 15,5%, aspectes com la corrupció i el frau i altres aspectes més polítics superen el llindar del 10% a Catalunya aquest aspecte que supera el llindar del 10% per darrere de l'atur és el, el, la problemàtica de l'encaix de Catalunya a Espanya. Pel que fa al problema més greu, eh, l'atur la, i les condicions de treball són mencionades per un 21,3%, percentatge que disminueix en 5 punts en relació al desembre, i els problemes econòmics, que és mencionada per un 12%, és una mica la, la mateixa cara o l'altra cara de la mateixa moneda, que és, però que és mencionat per un 8,3% menys de gent que fa eh, sis mesos. Aumenta la preocupació, dos punts, en el tercer punt esmentat, que és el, són els equipaments i els serveis que augmenten fins a un 7,1% els ciutadans que mencionen aquest, aquest aspecte. Pel que fa a la valoració de la gestió municipal, Uh, un 52% dels, uh, dels encastats valoren positivament la gestió de l'Ajuntament de Barcelona. És un de dels percentatges més alts dels últims anys i augmenta 7,4 punts en relació uh, a l'últim baròmetre. Uh, la Generalitat de Catalunya la, el percentatge de gent que valora positivament la gestió és un 36,9, per tant hi ha un gran diferencial amb l'Ajuntament i no cal dir-ho amb l'Estat una vegada més, que és un 7,9% només els ciutadans que valoren positivament la gestió de l'Estat. Pel que fa als aspectes més polítics, eh, com ha dit el tinent d'alcalde, l'alcaldessa de Colau és la líder política del consistori millor valorada, amb un 5,8% no tenim, no tenim sèrie amb la qual cosa no podem comparar amb moments anteriors. Sí que ho podem fer del, de l'anterior alcalde, Xavier Trias, que té, obté un 5,7, que és 0,8 punts, 0, punts millor que en, el darrer, en la darrera enquesta. Alfred Bosch, que apareix de nou, 5,2. Maria José Lecha, que també apareix de nou, 4,8. Jaume Collboni, que sí que hi ja havia estat en el darrer, en el darrer estudi, augmenta mig punt i puja fins al 4,7%. Carina Mejía és un 3 en 3 i Alberto Fernández Díaz, que també estava en l'enquesta en anterior, augmenta 0,2 dècimes i arriba al, a una valoració mitjana de 3 sobre 10. En quant al coneixement, destaquen uh, clarament l'alcaldessa el, Ada Colau i també l'alcalde anterior, Xavier Trias, que són coneguts per una àmplia part de la població, i després, en segon lloc, eh, hi ha un segon nivell, Alberto Fernández Díaz també és el, el tercer polític més conegut del, de l'Ajuntament. A un segon nivell, diguéssim, hi ha Alfred Bosch i Jaume Collboni i després, amb, amb un percentatge bastant alt de gent que no acaba de conèixer els candidats, la Carina Mejías i la Maria José Letxa. L'enquesta, no hi ha intenció de vot, però sí que vam fer ja el record de vot, i el record, de, bueno, aquí hi ha el quadre, en aquest quadre el que poden, el que poden observar és quin és el record de vot de l'enquesta i en relació al resultat real que es va donar a les eleccions, tant de les eleccions municipals com de les darreres autonòmiques com de les darreres generals. Podem dir que hi ha una certa, l'enquesta té una certa sobredimensió del vot dels dos primers partits que van resultar, que van treure millor resultat com van ser doncs, Barcelona en Comú i Convergència i Unió. Al bloc de, de l'economia, un 34,8% dels ciutadans encastats consideren que l'economia de Barcelona és bona o molt bona, que són 12 punts més alt que la darrera enquesta, i un 39, i tot i així encara és majoritari, un 39,9% que pensa que l'economia de la ciutat és dolenta o molt dolenta. Uh, això ha disminuït 17 punts en relació a la darrera enquesta. Aquestes tendències són molt similars també a Catalunya i a Espanya, tot i que aquests àmbits, uh, com, com és tradicional, en, en aquest nou baròmetre, l'economia es veu pitjor que, que en el cas de la ciutat de Barcelona. Això és una cara de la morea. Hi ha una tendència positiva a la visió de l'economia global, però en canvi, en la percepció de l'economia familiar, la de cadascú, Uh, els que op opinen que ha millorat són 9,9% dels, dels entrevistats i ha augmentat només un 1,8% en relació a la, darrera, a la darrera enquesta. I els que pensen que han pitjorat és un 44,6% que encara és majoria, però tot i així això, aquest percentatge ha disminuït gairebé 7 punts en relació a la darrera enquesta. Les perspectives de futur és que millorarà per un 43%, i empitjorarà per un 14% dades relativament similars a la, darrera, a la darrera enquesta. Pel que fa a les preguntes específiques que varen fer de, de valoració de les, de les eleccions, eh, hi ha una primera pregunta que és amb quin interès els ciutadans han seguit la campanya electoral. Bé, Vostès saben que la, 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 la participació va ser de, de qualcom més del 60% i per tant hi ha un percentatge de gent que efectivament no té gaire interès en la, la, la campanya electoral. Tot i així, podem dir que amb molt o bastant interès és gairebé doncs, un 40% de, de la població i que el mitjà més seguit per o més utilitzat per seguir la campanya electoral és la televisió tradicional i, en segon lloc, la premsa. Pel que fa a la utilitat de la campanya electoral per informar-se sobre els... Vam preguntar si, era, si la campanya electoral era útil per quatre aspectes diferents. Per informar-se sobre els programes i les propostes de cada partit o coalició, per conèixer millor els candidats, per veure les diferències que existeixen entre els partits i fins i tot per decidir el vot. Les tres primeres clarament són elements que efectivament la campanya electoral hi ha un percentatge important de la gent que creu que sí, que són importants les campanyes electorals, menys per decidir el vot. Hi ha menys gent que, que utilitza la campanya electoral per acabar de decidir el vot. Fets rellevants en la campanya electoral, això és una pregunta oberta, i per tant hem recollit o els hem ordenat les respostes eh, per conceptes el 17,4% són aspectes vinculats a accions que els diversos candidats van anar fent durant la campanya declaracions, actes, etc. o en segon lloc, el 12,4% aspectes relacionats amb el propi partit o, o coalició o, o proposta electoral. De totes maneres, un 39,1% dels ciutadans no recorden cap acte del, del, de, la, de la campanya electoral i un 23% no sap o no vol contestar a aquesta pregunta. Pel que fa a la valoració de la campanya electoral que va fer cada partit, independentment de les preferències de, de cadascú, la, la campanya millor valorada és la que va fer Barcelona en Comú i Ada Colau, que recull doncs doncs un 12 cent de la població la considera molt bona un 37,6 bastant bona a la la diferència entre les diverses propostes doncs eh, doncs és relativament petita. Potser la gent posa un accent més crític amb la campanya que va fer Alberto Fernández Díaz. I el Partit Popular. Pel que fa vam fer un unes preguntes sobre els, en els abstencionistes per una banda i a la gent que va votar per una altra, en els abstencionistes els hi vam preguntar eh, si tenia o no dubtes a l'hora d'anar a votar. Un 66% dels abstencionistes ens, ens diuen que, efectiu, que no, no tenen dubtes, que ells tenien clar que no votarien, i un 19% que tenia dubtes. Sobre quan van decidir abstenir-se, un 26% ens diu que mai vota, i un 34% ho tenia clar des de feia bastant de temps. Per tant, en veritat, el vot abstencionista és, és un vot de gent que normalment no, no participa en, en les eleccions. Vam preguntar, si no obstant, si hagués votat, suposadament, a quin partit hauria pogut votar, i el 33% diu que no contesta, insisteix en l'opció de no, de no, de no, de no expressar-se clarament políticament, un 24% amb nul. Sobre els que sí que van participar, els hi vam preguntar si tenien o no dubtes d'anar a votar a les eleccions. Un gairebé un 90% tenia clar que efectivament aniria a votar i, el, i quan va decidir anar a votar, doncs un 82,4% ens diu ens manifesta que sempre vota a les eleccions, independentment del tipus d'elecció que sigui. Tot i així, és eh, remarcable dir que un 4,3% va dubtar fins al mateix dia de les eleccions. Sobre si a quin partit els que van votar, a quin partit pensaven votar o no, el 76% opina que eh, tenia clar d'entrada qui votaria i un 22% va dubtar en algun moment de la campanya entre diverses opcions. Sobre quan va decidir quin partit que votaria, un 71%, per tant, la gran majoria de la gent tenia decidit a quin partit votaríem amb, amb, amb molt de temps, un 17,3% ho va decidir durant la campanya i un 10,5% ho va decidir el mateix dia, és dir, davant de l'urna va decidir quin, a quin partit acabaria de votar. A quin partit creu que els que dubtaven de partits, és a dir, manifesten que en algun moment van tenir algun dubte, els hi vam preguntar a quin partit creuen que hauria pogut votar i no ho va acabar fent. Els partits aquests són, bueno, bàsicament la gent no vol contestar aquesta pregunta, la meitat de la, de la, dels, dels encastats que adoptaven, però hi ha una certa divisió entre Barcelona en Comú, Esquerra Republicana i PSC com a partits més mencionats en aquest hipotètic vot que no van acabar fent. Un element important és què és el que va decidir o què és el més important a l'hora de decidir el vot? Hi ha, clarament, això és una, és una pregunta que els hi fèiem suggerida, els hi vam dir o, si el que era més important a l'hora de decidir el vot era l'ideologia del partit, o el candidat o el, el seu projecte de ciutat. I ens trobem davant d'aquesta pregunta que hi ha gairebé com una certa divisió de tres parts, tot i que pesa més, clarament, gairebé un 40% opina que és la ideologia del partit, el que inclina a que es vagi votant aquest partit. En segon lloc, el projecte de ciutat amb un 30% i en tercer lloc, el candidat amb un 21%. De totes maneres... Els tres aspectes són clarament influents a l'hora de configurar el vot de, de cada una de les persones de Barcelona. Finalment, una pregunta en relació a la valoració dels resultats com esmentava el tinent d'alcalde, un 56,6% de tots els encastats eh, opina que el resultat de les eleccions el valora com a positiu i un 24% com a negatiu. Per tant, la gent dona per bo majoritàriament el resultat i està a l'expectativa del que pugui passar. I finalment, en relació a això, Vam preguntar també, amb una pregunta oberta, quines serien les preferències, donat el resultat que no hi havia una clara majoria, uh, si, quines serien les seves preferències per a la composició del govern municipal. Això és una pregunta oberta i cada persona entrevistada ens podia dir un o diversos partits per a la composició del govern. L'element el, més mencionat és Barcelona en Comú en Solitari, que és mencionat per un 9,9% dels entrevistats. I en segon lloc, Barcelona en Comú, juntament amb el PSC, amb un 7,9% dels entrevistats. En tercer lloc, Convergència, 4,5%, Convergència i Barcelona en Comú, 4,3%, etcètera, etcètera, etcètera. És aquest detall que veuen aquí. De tota manera, no estan aquí, però les persones que han mencionat en alguna, en alguna situació Barcelona en Comú és el 40% ja sigui sol o en coalició amb un altre partit, el 40%. Esquerra Republicana és el segon partit més mencionat amb un 22,8%. El PSC, el tercer amb un 21,3% i Convergència, el quart amb un 19,1%. I amb, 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 són les preguntes tradicionals sobre perfil que diguéssim, això ho tenen vostès però ja deixo de comentar i una mica això és el resum ràpid amb els números de, de l'estudi postelectoral. Bé, bueno, molt bé. Potser una dada que no ha sortit, que és una dada important a afegir, i crec que vosaltres tindreu, en el, en el, no, no, no pas en el resum, sinó en l'informe complet, és que aquesta valoració positiva dels resultats i les expectatives de canvi són més elevades, sobretot entre la població, entre la franja més jove no, de, de, de votants. I per això, això també em sembla que és una, una dada rellevant, la confiança de la gent més jove en, en, en la millora de la situació de la ciutat i la responsabilitat que això comporta per tots els que estem governant. No, bueno, eh, el, primer, el primer que nosaltres veiem molt clar pels resultats del que es plantejava aquí és que hi ha hagut eh, un mandat ciutadà que ha votat majoritàriament per una força política. És veritat que aquesta força política eh, té 11 regidors de 41, però la ciutadania vol que aquesta força política pugui dur a terme el seu programa. I una de les raons principals per les quals la gent ha votat una força política a una altra és, com es deia, o bé per la ideologia d'aquesta força política o sobretot per la ideologia i pel seu projecte de ciutat. Naturalment també pel, pel candidat o candidata que portava. Però el projecte de ciutat és una cosa important. Per tant, nosaltres considerem que el mandat ciutadà és que aquest govern pugui dur a terme la seva tasca que ho faci, naturalment amb una oposició, que faci la seva tasca de control, això ens sembla bé, i que pugui, un govern que pugui arribar als acords necessaris per tirar endavant aquesta tasca. Nosaltres com a govern, de fet, ja hem pres nota d'això, perquè en algunes de les mesures que hem anunciat, sobretot no, en matèria d'escoles bressol, eh, en matèria de desnonaments, ja hem convocat taules plurals on hi hagi forces de l'oposició. Vam convocar de manera activa el Partit Socialista de Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya per afegir-s'hi. Estem tenint converses perquè això sigui així eh, i, per tant, crec que hem recollit doncs, aquest, aquest, aquest reclam eh, ciutadà. No? Nota, també, bueno, nosaltres creiem que això està obert en, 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 en la discussió és un tema que està obert i que bueno, forma part dels acords que tindrem en els... Ja com veieu, és a dir, les preferències són... Estem parlant de percentatges que són molt, molt baixos en realitat. No? O sigui, hi ha moltes combinacions possibles que es plantegen en, en, aquesta, en aquesta enquesta, no, no permeten indicar no, una preferència eh, definida per un tipus d'acord, sinó que hi ha molts escenaris plurals, tenim un escenari molt plural a l'Ajuntament, molt fragmentat, i això permet moltes combinacions. Per nosaltres ens sembla que el que és decisiu és que es pugui dur a terme un programa concret que en el nostre cas és un programa que ha tingut com un dels eixos centrals precisament la lluita contra la precarització, la lluita contra la desigualtat. El que surt de totes les enquestes és que la qüestió social té una rellevància molt important en, en la percepció dels ciutadans i per tant tots els acords que es puguin fer han de tenir com a eix doncs, aquesta, aquest objectiu. Això sona una, una alarma, no sé si... He dit alarma social i pues, sense... Un... La preocupació pels aspectes polítics puja un parell de punts. És la tercera que els enquestats indiquen com el tercer problema més important que té la ciutat. No sé si ho, vinculin, ho vinculen a la fragmentació que van deixar aquestes eleccions al Consistori amb més partits i més dificultat per formar govern o no, és una cosa que periòdicament es va donant no sé exactament eh, quina era la, la, la dada sobre... La pregunta és... Aspectes polítics. Clar, aspectes polítics. No sé exactament a què es refereix aquesta qüestió dels aspectes polítics, però m'imagino que també pot tenir... No, no, sé exactament com està pensada sí, sí, sí. Aquesta, aquesta pregunta, no sé si el Màrius això ho, ho pot aclarir però si té a veure, no, amb l'exigència sobre la classe política i sobre els representants polítics i sabem que venim d'una època de desafecció considerable de la ciutadania amb la política, de fet les dades d'abstenció encara continuen sent eh, dades preocupants i per tant també hi ha una exigència que com a representats polítics llancem un missatge de regeneració i un missatge d'una certa exemplaritat a la ciutadania, no? És a dir hi ha un, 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 la, la necessitat de, de, de tornar a, a dotar la política de les seves connotacions més nobles, diria jo. No? La gent està demanant que la tasca de representació política sigui una tasca realment de servei públic i el servei de l'interès públic i, de, i, del, i del bé comú. I això és una preocupació ciutadana. En els últims anys hem vist com la política moltes vegades ha servit a interessos privats, no? ha servit molt també fins i tot per l'enriquiment personal, i llavors hi ha una demanda forta de la ciutadania d'una doncs, tasca d'exercici republicà, diria jo, i a vostè de la funció pública. Més coses? Si no hi ha res més, ho deixem aquí. Moltes gràcies.